per agrair-li, síndic major, la seva presència, les seves explicacions, la presentació a tot el seu equip, la presentació d'aquesta memòria. Si realment és el primer any que es fa, doncs som de l'opinió que és una pràctica que esperem que vingui per quedar-se, perquè segurament hi ha moltes coses que intuïtivament nosaltres ja teníem clares, però que aquest exercici de fer una memòria d'activitats anual fa que acabis d'estructurar bé quina és l'activitat. Per altra banda, a més, sovint passa que el dia a dia t'acaba absorbint i també jo crec que és un exercici, no sé, de quilòmetres, de posar el comptador zero, de fer balanç i també de donar perspectiva. Per tant, em fa l'efecte que és una pràctica excel·lent, que a nosaltres ens sembla que està molt bé que fem aquest exercici un cop l'any. I en aquest sentit, constatar, com tots sabem aquí en aquesta comissió, que és moltíssima i molt important la feina que fan. Nosaltres, en fi, tampoc ara repassarem tota la memòria d'activitats, per suposat, però bé, en fi, es veu que des del que és pròpiament l'organització interna, de com vostès van posant-se al dia, ara parlava vostè del teletreball i de com s'ha, d'alguna manera, a partir de la Covid, inaugurat una nova manera de treballar i que s'hi adapten fins a tots els informes de fiscalització, que seria la tasca més pròpia o la que veiem més aquí, fins a aquesta ingent tasca de fiscalització, com s'ha anat tirant endavant, com es va complint. Són 29 expedients d'ofici, hem vist, més els altres que ja venen per llei o perquè puntualment també s'ha vist que s'havien de realitzar. Per exemple, ens ha agradat veure que hi ha informes que, justament perquè són un punt excepcionals i són transversals i ho hem estat llegint. Llavors, també és una cosa que hem descobert o que ens ha agradat també acabar del que li deia, d'encaixar bé tota aquesta tasca institucional, perquè, evidentment, la que vostè representa és una cabdal institució del país i, per tant, com no pot ser d'una altra manera, ha de, en aquest sentit, també fer una tasca institucional, no només amb la del Parlament, que evidentment és la que nosaltres coneixem més, però, per exemple, aquesta relació amb el Tribunal de Comptes, algun dia també potser hauríem d'obrir aquest meló, la funció jurisdiccional, que en principi se suposa als tribunals de comptes o no, com l'articulem. Sap que el nostre grup parlamentari, en aquest sentit, al Congrés ha presentat alguna sèrie de propostes, alguna sèrie ha obert algunes reflexions o voldria obrir algunes reflexions de quina és la funció jurisdiccional dels òrgans de comptes, fins on han d'arribar, com s'ha de distribuir aquesta competència amb el Tribunal de Comptes, els tribunals estatutaris com el nostre. Aquí també s'apunten i hem vist això, tota aquesta relació que, insisteixo, algun dia ens agradaria aprofundir. També una cosa que ens ha agradat molt descobrir és que existeix aquest marc europeu, clar, en un món on cada cop tot és més global, allà on totes les sinergies cada cop van més per aquí, per tant és fonamental, jo crec que s'estableixen aquests ponts de coordinació. Per tant, en fi, constatar, i acabo, que la institució que vostè presideix, síndic major, està treballant per estar al dia de tot. La nostra enhorabona, esperem que continuï aquesta dinàmica i per molts anys.